avui és dia 23 d'abril. Aquí a Catalunya, dia de Sant Jordi i dia de la Rosa del Llibre i els Enamorats. Al nostre Institut La Pineda ho celebrarem amb diferents activitats i després podrem gaudir d'uns premis literaris. La primera activitat ens trobem a tots els grups de primer d'ESO fent la diada de bastons i de sardanes. Seguim amb el taller d'estampació de samarretes que ens ho fa el nostre magnífic professor de català, Félix Clemente. Ens podries explicar de què va aquest taller? Doncs mira, com el seu nom indica, va d'estampar samarretes. Aleshores, en ocasió de Sant Jordi, el que hem fet és unes plantilles que he portat preparades, algunes amb el text de Sant Jordi, altres amb una rosa, que podem pintar de 2 colors, i hi ha també aquí un logo que seria d'un drac. I tenim també unes lletres que diu La Pineda. Podem tenir una mostra, d'acord, d'una samarreta que s'ha de deixar assecar un cop s'ha acabat. Bueno, seguim amb l'activitat de creps, que la tenim de la mà de l'Arnau, un professor de ciències, i ara ens explicarà de què tracta l'activitat i el que estan fent ara. Sí, bé, la idea és una mica que facin tot el procediment de fer una crep, no? Amb els ingredients que pots trobar en el dia a dia, ingredients senzills, ingredients fàcils, és una recepta fàcil per fer. La idea és que també a casa després la puguin replicar, no? Alguns dels alumnes que estan fent creps de quart d'ESO ens explicaran com ho han fet, com és el procediment. Ens podries explicar una mica què estàs fent? Només tenim que posar-li els ingredients que nosaltres vulguem al crep. And I'll be damned if I can't slow dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. Tu quins ingredients li has posat? De què és feta la teva crep? Òbviament de xocolata, com sempre. Seguim amb la següent activitat. Estem amb la nostra professora d'anglès, Clàudia Botia, a l'activitat Punts de llibre amb poemes en anglès, que ens explicaràs el que esteu fent, de què va aquesta activitat. Doncs estem fent un punt de llibre, que haurem de fer un drac a la part de dalt i llavors farem el nostre punt de llibre perfecte per aquest Sant Jordi i el que farem serà buscar un dels poemes que més ens agradi en anglès i el podrem posar darrere perquè quedi perfecte. Bueno, ens explicaran ara els seus alumnes el que estan fent, en què consisteix l'activitat. Consiste en juegos matemáticos, nos dan hojas con números y ponen un número en la pizarra y ese número tenemos que hacer operaciones para que dé ese resultado. Bueno, seguim amb el nostre taller de cançons de la mà de la nostra professora d'anglès, Anna Millo. Ens podries explicar què esteu fent en aquesta activitat? Nosaltres el que hem decidit, ja que Sant Jordi és un dia que celebra l'amor, i des del Departament d'Anglès hem fet una activitat amb cançons d'amor en anglès que consisteix en primer reflexionar sobre les lletres d'amor, els tipus d'amor que existeix. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo i un altre cop m'escapo. Sempre porto un tros d'ahir.